Novament estem ací en un ple extraordinari fent l'esport que sembla que últimament s'està posant de moda en aquest plenari, fer i desfer, tornar a debatre un tema que suposadament tindrien que haver debatut i per si no teníem prou en les 2 hores o 3 del debat sobre el pàrquing de fa 15 dies, doncs ara un plenari extra, que a mi no m'importa perquè el que crec que hem de fer és les coses bé. Però sí que crec que hem de preguntar-nos, hem de llançar-nos una primera pregunta. Per què estem ací? Suposo que alguns de vostès pensaran que estan ací perquè Més Algemesí ha presentat, i Esquerra Unida, però Més Algemesí ha presentat un recurs de reposició i ja està sempre els punyeteros de Més Algemesí presentant paperets i fastidiant-nos a tot. Bé, doncs si pensen això s'equivoquen. Estem ací perquè algú en el seu moment no va fer les coses com tocava i si algú no és Més Algemesí. Algú que vulgui passar-se'n de listo, algú que vulgui que no se sentirà adequadament la veu de la posició en un dels punts més importants que se debatia sobre el pàrquing. N'hi havia 2 punts que jo considero que eren centrals sobre el pàrquing, un era la venda de places, un altre era el plec de condicions de la gestió i vostè va decidir per al seu compte i risc, sense encomanar-se ni a Déu ni al dimoni, va decidir que aquest punt no es debatia, que es debatien les esmenes, que es debatien totes juntes, però no que es debatia el punt. I per la reacció que van tindre els membres de la taula, vostè ho va decidir sol, perquè ni tan sols el secretari no va procedir al debat punt per punt de les esmenes, s'agrupen, tot el que ja sabem. Primer, quan pense prendre una decisió d'aquest tipus que pugui afectar al que és la formalitat i al que és el desenvolupament, pense que el millor i el primer que hauria de fer és consultar-ho si tècnicament o legalment és possible, però no. Ens trobem que vostè se llança de cap a la piscina i la piscina no tenia aigua. I no tenia aigua perquè n'hi ha un precepte, no tenia aigua perquè n'hi ha una llei, no m'ho invento jo, n'hi ha una llei valenciana, la llei de règim local, que diu en el seu article 117 que quan hi ha esmenes a la totalitat o esmenes, primer se debaten les esmenes, se voten i a continuació se debat el punt. És una cosa lògica, és una cosa de caixó. Jo ja sospitava que n'hi havia així, però no vaig poder invocar cap precepte perquè jo no la sabia. Però bé, per això està Més Algemesí, per això Més Algemesí ha presentat el recurs, per a fer les coses com cal. I al final crec que arribarem a fer les coses com cal. Vostè ja sap que a mi el que és el punt que anem a debatre no m'emociona gens i no estem a favor, però sí que pense que hem de fer les coses com pertoca. Se'ns proposà ahir una solució que no ens satisfeia, però al final crec que en la comissió debatent i dialogant, i pense que hem de donar més canxa a les comissions, arribarem a una solució que no és ni per a uns ni per a altres. Nosaltres haurem volgut que s'haguera estimat no parcialment, com va fer-se, sinó totalment el recurs, però dona igual, s'estimarà parcialment i el que ens importava, i al final això ho hem aconseguit, no és sols que se debatisca la rectificació del plec, sinó que se torni a debatre, de nou no, se torni a debatre el plec, i això és el que hem aconseguit. Bé, jo, per acabar de manera més positiva, crec que he de felicitar l'equip de govern perquè almenys hem rectificat el que podíem i és la manera en què anem a fer bé les coses. Se van a fer bé. Vostè ha rectificat, cal alabar-lo, no sols cal dir les coses que vostè fa mal, sinó també les que fa bé i simplement demanar-li una única cosa. Pense que deu una disculpa per aquest error que no hauria d'haver-se produït i li demane públicament que diga simplement que va n'hi haurà un error que anem a rectificar. Moltes gràcies, senyor. Bé, i recordar 2 coses, que n'hi ha un informe de secretaria, que l'esport que vostè diu de moda de fer i desfer crec que és debatir-lo, ja debatut, i tornar a debatir-lo mateix, perquè evidentment diu que vostè que no s'han fet les coses com toca, que no s'ha debatit el plec, i evidentment este plec en el plenari passat estiguérem, si no debatint el punt en concret número 7, sí que debatirem durant 6 punts seguits el mateix. Crec, de totes formes, si no recorde mal, que en aquesta mateixa, en una de les intervencions, no del punt número 7, sinó d'anteriors punts, vostè va treure una targeta roja al plec. Si no m'equivoco, la va treure al plec, no al punt que s'estava parlant. Si no recorde mal, en cada una de les esmenes no se debatia l'esmena, se debatia el plec. Continuarem parlant del plec. 45 minuts per grup polític el plec, 4 hores de pleno debatint el plec. Diu vostè, evidentment, que se va tornar a debatre en aquests moments.
Claro, se va a tornar a debatre. Per què? Pues perquè, evidentment, n'hi ha un informe de secretaria, n'hi ha uns recursos que vostès fiquen tant d'Esquerra Unida com més al Xemasí, en el que crec que queda perfectament clar, que diu en les seues conclusions que es considera que el debat conjunt de les esmenes no contradiu cap precepte. I després també diu que és cert que no es va debatre el punt número 7, però que en els 6 primers punts se va debatre perfectament el ple. Per tant, jo crec que el dictamen queda molt clar, que s'estima parcialment. Que vostè diu que no està d'acord, doncs evidentment, nosaltres li tenim que donar la raó a la màxima autoritat jurídica d'aquest Ajuntament. Creiem que ell és la màxima autoritat i així ho ratifica, que és la màxima autoritat jurídica dins d'aquest Ajuntament, i vostè, en el moment en què fica el recurs, creu que no és així, creu que no es té que estimar parcialment, sinó que es té que estimar totalment. Diu que és així, doncs, bueno, de totes formes, no genera cap incertesa jurídica. La certesa jurídica està de part, evidentment, de qui la té, qui és la màxima autoritat jurídica dins d'aquest Ajuntament. Que el senyor secretari és la màxima autoritat jurídica no ho dubte en aquest Ajuntament. Jo no he dit, no recordo exactament les paraules que he utilitzat, però el que volia dir és que nosaltres ens haguera satisfet més que l'estimació fora total. Però de totes formes acceptem l'estimació parcial, anem a votar també favorablement. Vull agrair a la companya Marta que el seu grup també se sume. És una llàstima que no s'hagin tingut en compte altres consideracions com la que ha fet Esquerra Unida, però nosaltres el que sí que volem destacar és que del plec es va parlar indirectament. Jo això no ho negue, jo vaig treure la targeta roja en el punt, si no recorde mal, de la modificació de crèdit, perquè era un punt doble, és a dir, la modificació de crèdit té que veure en economia i en el plec, però de totes formes n'hi hagueren una sèrie de punts que jo em vaig deixar, qüestions tècniques que després tindré temps d'exposar-ho i que vostès tenen també en el recurs que van presentar, que no vaig poder dir perquè les qüestions tècniques, que també tenia coses a dir sobre coses que pense que estan mal en el plec, se me lleva l'ús de la paraula d'una manera que no era la que pertocava. És cert, jo admet el raonament que fa el senyor secretari, però el senyor secretari, el mateix informe que vostè ha citat, diu claríssimament que és cert que no es va debatre i que calia debatre-ho. I diu que és aplicable l'article 117. Però de totes formes, jo vaig a mirar cap endavant. M'alegre que estiguem d'acord i que anem a votar la mateixa proposta de resolució sobre el recurs. Jo m'alegre. I m'alegre que en aquest cas l'equip de govern reconega a través d'un acte administratiu que les coses no se feren bé i que s'han de fer millor. Anem a mirar l'aspecte positiu, perquè entre vostès i nosaltres el que hem fet és donar-li seguretat jurídica a un punt que no la tenia. I jo crec que el que estem és treballant tots, i això que jo no soc partidari del contingut del plec, però sí que soc partidari que si se fan les coses se facin bé. Anem a afavorir el Xemasí, perquè qualsevol altra cosa sí que anava a generar incertesa jurídica, com a mínim tensions o incerteses. Per tant, felicitem-nos que anem a votar favorablement i jo l'únic que sí que demanaria és no un mea culpa ni el rasgar-se les vestidures, simplement que la persona que s'ha equivocat que diga, és de veres, no va ser una decisió molt encertada, qualsevol paraula d'aquest tipus, i que diga, d'ara endavant aquestes coses se tindran en compte. Pense que és una cosa molt humana, un reconeixement d'un error. Jo no es demane que no s'equivoquen vostès, perquè espero que no m'ho demanen a mi, jo no ho demano ni a vostès, ni a mi, ni a ningú. Equivocar-se és humà. El que sí que demane és que quan uno s'equivoque rectifique i posi de manifest que s'ha equivocat i demani disculpes. Simplement això. Però felicitar-nos tots. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Passem a votació d'aquest punt. Vots a favor? 19. Vots en contra? 2. Queda aprovat per 19 vots a favor contra 2 en contra.